Un any més, l'Associació de la Gent Gran de Premià de Dalt ha celebrat la seva festa anual. Aquest any va ser el diumenge 20 d'octubre, una jornada amb tot un seguit d'activitats per retre aquest merescut homenatge dedicat als nostres grans. Doncs és una més de les ocasions en què tots els socis es troben en el casal, però en aquest cas té una característica molt especial i és que és el dia de l'any en què es fa un homenatge a tots aquells socis que han complert 80 anys, que per nosaltres és molt significatiu. Els actes van començar amb una missa major cantada per la Coral Primiliana, seguida del tradicional aperitiu a la seu del casal, a l'edifici de la Benèfica, que va cloure els actes del matí. Ja a la tarda es va fer el tradicional lliurament de plaques als socis i sòcies del casal, que durant l'any en curs compleixen els 80 anys. Fa molta il·lusió perquè, clar, he fet 80 anys i hi ha molta gent que no hi pot arribar i sí, fa il·lusió, de veritat. El grup de teatre del casal va representar una peça teatral de l'autor Ignasi García Barba, titulada Tinc feina, amb diferents escenes en clau còmica que presenten situacions al voltant del món laboral. Per completar l'espectacle, es van veure diferents números musicals en format de playback, representats també pels socis del casal. Una cosa important és que després a la tarda es fa una actuació que normalment es pretén que sigui la gent del casal que la faci. L'homenatge a la gent gran té una tradició de molts anys, que ha anat canviant al llarg del temps, però que no ha perdut mai la seva essència. La festa es fa coincidir durant el mes d'octubre en commemoració del Dia Internacional de la Gent Gran, que se celebra el dia 1. És un homenatge, doncs, a la gent que forma part de l'associació, una generació doncs, important i per prendre exemple, generació doncs, que ens ensenya moltes coses, una manera de fer, perquè doncs, és la generació de la postguerra i per tant no ho van tenir gens fàcil i han continuat fins aquí i sempre amb l'esperit de tirar endavant, d'ajudar i per tant doncs, què menys que poder-los acompanyar doncs, en un dia doncs, tan important com aquest. Com bé correspon a una festa d'aquestes característiques, no es podia deixar passar la part del refrigeri, un berenar per a tots els assistents, que va cloure la jornada de celebració.